La prehistòria. La prehistòria comença en l'aparició dels primers éssers humans i acaba en la invenció de l'escriptura. La prehistòria es divideix en tres etapes: el paleolític, que significa pedra tallada, el neolític, que significa pedra polida, i l'edat del metall, que té tres parts: coure, bronze i ferro. El paleolític comença amb l'aparició dels primers éssers humans que arriben a dominar el foc. Durant el paleolític, els homes eren nòmades, no vivien a un mateix lloc. Estaven contínuament viatjant darrere dels animals que caçaven i l'aigua que necessitaven. Eren caçadors i recol·lectors, seguien els animals per poder capturar-los i aprofitaven aquests viatges per agafar els fruits silvestres. Vivien en tribus, en petits grups familiars, i es refugiaven en coves naturals on realitzaven pintures rupestres. Aquestes pintures les feien en carbó i terra, mesclada amb altres coses com pigments, flors. Els homes i les dones del paleolític es vestien en les pells dels animals que caçaven i en fibres vegetals. Feien llances amb pedres, fustes i ossos que ells mateixos tallaven. Amb el pas dels segles, aquests primers éssers humans es van fer més i més intel·ligents i van començar a domesticar alguns animals. També van començar a sembrar plantes que després es menjaven. És en l'arribada de l'agricultura i la ramaderia quan tot canvia, quan els homes deixen de ser nòmades i es fan sedentaris, ja que sorgeixen els primers poblats. Aquí s'acaba el paleolític i comença el neolític. El neolític s'inicia en l'aparició de l'agricultura i de la ramaderia i acaba quan comença l'edat dels metalls. Els homes i les dones del neolític van ser capaços de produir aliment, cultivar la terra i domesticar animals. Es pot dir que van ser els primers ramaders i agricultors de la prehistòria. Ja que havien de cuidar els seus cultius i els seus ramats, van construir petits poblats i van començar a viure-hi d'una manera estable, és a dir, es van fer sedentaris, no com els homes del paleolític, que eren nòmades. Els primers poblats neolítics es varen situar en llocs fèrtils, prop de rius, ja que així podien accedir fàcilment a l'aigua, podien regar els camps i donar de beure als animals. Les primeres plantes que es varen cultivar varen ser cereals com blat o llegum com ciurons. I els primers animals domèstics varen ser cans, ovelles, cabres i porcs. Durant el neolític es van inventar moltes coses com la ceràmica, els teixits, però l'invent més important va ser la roda. Quan van començar a utilitzar metalls, acaba el neolític i comença una nova etapa, l'edat dels metalls. L'edat dels metalls finalitza amb l'aparició de l'escriptura. El primer metall que es va utilitzar va ser el coure, després el bronze i finalment el ferro, un mineral molt més abundant i, per tant, més fàcil de trobar a la natura. Per poder modelar els metalls, es fonien a temperatures molt elevades i els donaven la forma desitjada. Així es van fabricar utensilis com armes, eines o adorns. En aquest procés se li diu metal·lúrgia. En aquest moment sorgeix el comerç, fent intercanvi de productes. Va provocar que alguns poblats es fessin més grans, convertint-se en ciutats.
S'inicia llavors un gran intercanvi comercial i cultural entre aquestes noves ciutats i sorgeixen invents com el vaixell de vela o el carro en rodes que ajuda a transportar les mercaderies. El comerç també va canviar la societat. Sorgeixen els rics i els pobres, els poderosos i els esclaus. Es van aixecar construccions que reben el nom de megalits. Aquestes construccions eren grans blocs de pedra, mega significa gran i litot significa pedra. El menhir és la pedra gran clavada al terra. I els dolmens són diverses pedres verticals i un horitzontal al damunt. L'edat dels metalls acaba amb l'aparició de l'escriptura. D'aquesta manera acabarà la prehistòria i començarà la història.